per cada persona que té alguna malaltia neurodegenerativa, aproximadament hi ha com 3, no?, que estan afectades. És per això, primer de tot, que hem convidat a la Mary, perquè a dia d'avui gent de la nostra edat i gent més gran o bé té un avi o una àvia o un pare o una mare, un tieta, que malauradament pateix alguna d'aquestes malalties. Com has dit abans, també Faga és un centre que està creixent molt, i és per això que el que et volia preguntar és, des de que vas entrar, quins avenços heu anat descobrint per tractar aquesta malaltia? Perquè ara fa poc heu ampliat el centre, heu creat una sala per fer activitats físiques. Bueno, ara m'ho explicaràs, perquè heu descobert que va bé per establir connexions neuronals. Sí. El que us comentava a l'inici, hem anat creixent a mesura que els propis socis, perquè com a associació tenim socis que són les famílies, ens anaven mostrant les seves necessitats. Llavors, des del no tenim un espai físic on fer res, vam crear un centre, un primer centre, ara mateix en tenim 2, al mateix Gavà. Després no teníem atenció domiciliària com a tal a nivell assistencial, ara també tenim, des de fa 10 anys ja, i aquests són com els grans pilars, perquè sí que és veritat que nosaltres també atenem a les famílies, lògicament, és la nostra essència, el nostre tarannà. Llavors, d'aquests grans pilars anem creant projectes, i sí, l'últim projecte que hem creat, l'últim programa creat i que estem encantats amb ells és el fet de crear un gimnàs on no es treballa la mobilitat, que tots els espais de gent gran es treballa bàsicament la mobilitat. Nosaltres treballem mobilitat, però no només això. Treballem la força, els hauríeu de veure agafant peses i fent press banca, per exemple, o sigui, ens hauríeu de veure com ho fan. Treballem també l'equilibri, i els ensenyem a utilitzar... els ensenyem en base a aquest programa, els ajudem a que ells puguin utilitzar aquesta força que agafen per anar a comprar i saber compensar els pesos, per exemple, per aixecar-se del llit i que el seu cuidador principal no hagi de fer tanta força. Llavors, els preparem. Aquí tenim un readaptador físic que porta endavant el programa, és l'Iker, i després tenim el Javi, que està amb ell i que l'ajuda, que són els 2 professionals que tiren endavant el programa, que sabem que això ajuda a que, primer, la seva autoestima augmenti, que millori la qualitat de vida de l'entorn familiar també, i que, a més, veiem que les connexions neuronals, després de fer aquest exercici, funcionen millor i que l'estimulació cognitiva que realitzem després d'una forma més tradicional, amb paper i llapis o amb una televisió interactiva, després dona un resultat diferent abans d'haver fet aquest exercici. És molt interessant i molt important. No sabia que en aquest sentit també poden, evidentment, millorar la qualitat de vida, com per exemple m'ha cridat l'atenció això que has dit de, per exemple, al supermercat i poder agafar les bosses, i és una sensació d'autonomia que efectivament pot pujar moltíssim l'autoestima a una persona que potser li costa molt més fer la seva vida. I sabem que, a part d'aquesta formació i aquests exercicis tant neuronals com físics, també al centre prepareu per les dates i els esdeveniments importants espectacles amb els usuaris i les famílies. Feu obres de teatre, canteu, balleu, múltiples coreografies. Ens pots explicar alguna cosa més sobre això? Una vegada a l'any fem un festival. Participen els usuaris del centre, com a tal, i els professionals del centre. Fem festivals que, fa força anys. El més recordat, el que més ha quedat dins de tots, ha estat vam fer la gala OT1, vam tenir una Xenoa, un Bisbal, un Bustamante... Sí, jo vaig veure el decorat, estava molt bé el decorat. A més, el decorat se'l munten ells, o sigui, amb dibuixos... Ho fan tot ells. Clar, durant 6 o 7 mesos estem preparant aquest festival en tots els àmbits.
les manualitats estan dedicades al festival, la musicoteràpia que fem va dedicada aquí, tota la part de psicomotricitat més grupal que també realitzem són les coreos, memòria de cançons. Al final surten uns espectacles d'hora i mitja que si penseu en persones que tenen un diagnòstic de demència o d'Alzheimer, sortir una hora i mitja en un escenari, 70 persones, perquè tenim uns 70 usuaris, organitzar això, vosaltres que sou de l'àmbit, sí, total. I nosaltres que no ho som, surten uns espectacles magnífics. Omplir un teatre amb 500 persones per nosaltres és brutal. Per vosaltres i per qualsevol actor, podem estar orgullosíssims, la veritat, és molt admirable. Jo el que anava a dir és, per BTV vam fer un reportatge a Faga, al vostre centre, i vaig anar jo a gravar i vam veure com assajàveu, i havies de veure no sé, l'emoció que tenien els mateixos avis, estaven feliços, estaven rient, s'ho estaven passant bé, mentre ballaven, cantaven. Fèieu com 4 coreografies diferents que dic, és que no me la memoritzo jo. Unides. Clar, fem blocs de cançons. O sigui, cançons unides, amb coreografies que, òbviament, no són complicades, però de memoritzar sí. Vull dir, per mi era... I s'ho sabien tot, i té molt de mèrit. Has dit que això ho fèieu com durant 6-7 mesos. 6-7 mesos. Durant aquests 6-7 mesos i també durant la resta de l'any, quina rutina té un usuari del vostre centre? En què consisteix, des que arriba fins que se'n va? Tenim usuaris que venen al matí i altres usuaris que venen per la tarda, però es copia la rutina, perquè la creació de rutina és bàsica per ells. Arriben, fan un treball mínim més individual, de fitxes. Després treballem de forma grupal una capacitat cognitiva, parem, esmorzem o berenem, depèn. I després ve l'altra part més física i sensorial. Llavors, tenim cada dia sessions grupals d'activitat física, creades pels adaptadors físics, dinàmiques. Després fem l'activitat més sensorial, musicoteràpia, manualitats. Tenim un professor de salsa que s'ha especialitzat, gràcies a treballar amb nosaltres, s'ha especialitzat en gent gran i en gent amb demència, i ve cada setmana a ballar salsa. Que divertit! I llavors ells, sí, perquè nosaltres, ara que dius això de divertit, és que creiem que sí, la malaltia, a qui li toca, la veritat, no està bé. Hi ha maneres de portar-la, no? Però és que ells han de ser feliços fins a l'últim dia, i tu com a cuidador, mentre els veus així, també estàs bé. Saps que el deixes en bones mans. Tenim usuaris aquí que fa més de 11 anys que venen amb nosaltres, i això vol dir que durant més de 11 anys hem endarrerit que aquesta persona vagi a un centre més assistencial, en una residència, o que estigui a casa sense fer res. Estem fent una gran feina. Som innovadors, ens agraden els reptes, i ara sí que poso tot el meu equip, perquè no només sóc jo, ells em segueixen, per tant, són com jo, i tirem endavant amb persones que quan reben el diagnòstic pensen que tot s'ha acabat. I no és veritat, no s'ha acabat tot. Tenim molt a fer encara. Jo et vull fer una pregunta ja de manera més personal. A tu, com a treballadora del centre, tenint contacte tan directe amb gent amb demència, com t'afecta en el teu dia a dia? No ja no de nivell laboral, sinó a nivell personal, no sé si voldràs explicar-ho, però clar, evidentment són persones, tot i que estan en un procés i mostren millores, sempre pot haver-hi dificultats perquè és una malaltia molt complicada. Com ho portes tu, el fet de tenir contacte directe? Jo personalment no treballo directament amb ells, no els hi faig cap tipus d'activitat directament. Les preparo, les organitzo. Ara amb nosaltres tenim una psicòloga que és la que prepara tots els tallers. Però sí que és veritat que m'agrada passar diàriament, saludar, veure. Com m'afecta? Clar, empatitzes, però també ens passa una cosa, que normalitzem el que no és normal. Què vull dir que normalitzem? Que
sí, que ho normalitzem tot, que no veiem on està la normalitat i la demència en alguns moments. Pensa que nosaltres estan classificats en 5 grups, treballem amb 5 grups diferenciats, i les persones del grup 1 són persones que porten una vida completament normal, que van a buscar els nets a l'escola, que porten la seva casa, que viuen sols, i a partir d'aquí anem veient una degeneració. Tu te'ls estimes. Formen part de la teva família, també. Pots desenvolupar una mica el tema de grups? Em sembla interessant. Sí, nosaltres fem una primera valoració, la fa la psicòloga, és la valoració neuropsicològica. A partir d'aquí mirem totes les capacitats, o sigui, ens és molt important que ens vinguin amb una valoració feta pel neuròleg, lògicament, hem de tenir un diagnòstic, però nosaltres anem més enllà. Aquesta valoració de la psicòloga el que ens diu és fins a on podem treballar amb cadascun, en cada una de les capacitats cognitives que hi tenim. Preparem el seu perfil individual i a partir d'aquí plantegem objectius. Depenent d'aquest perfil, el posarem a la persona amb el grup 1, 2, 3, 4 o 5. I aquesta primera part que us deia de treball més individual i treball cognitiu grupal, ho fan separats en espais, perquè treballen entre iguals. I ara que comentaves sobre la figura de la psicòloga, un dels seus rols, a part de fer aquesta valoració i aquest perfil individual de cada usuari, també s'encarrega d'anar trucant a les famílies per atendre les necessitats i preocupacions de cadascuna, no? De fer el seguiment, fa el seguiment de totes les famílies, a més fa sessions individuals a nivell més emocional, de teràpia, amb les famílies que així ho necessiten, i després ella té un programa molt xulo de formació i d'informació a persones familiars, cuidadores, on venen experts i van explicant tot el seu àmbit, com autocuidar-se, perdoneu. El treball de l'autocura, la importància que té, perquè si tu no estàs bé no podràs cuidar a la persona que està diagnosticada. I recordes alguna anècdota en aquestes circumstàncies que t'hagi marcat fent la teva feina? O sigui, alguna anècdota que t'hagi fet sentir d'alguna manera, una cosa que ja t'assegurem, que és que estàs treballant per ajudar i formar part de la societat de manera activa i boníssima. No sé si en quin moment t'has sentit com realitzada, per exemple. Aquesta sensació de justificar, de dir, estic on he d'estar. Sí. La veritat és que segons les famílies amb les que tractes o quan un cas és molt complicat, hem tingut casos molt complicats, molt, en el que realment hi ha problemes econòmics també, que no saps cap a on tirar, i en el moment en què tractes de forma tan integral amb aquella família, no només a la persona diagnosticada, sinó amb aquella família, tu et sents ple. Dius, bueno, això funciona. Lògicament, després d'una caminada de les que fem, que venen més de 1.000 persones, després de qualsevol festival, quan tothom et felicita, quan veus aquelles emocions, quan escoltes una cançó i plores, perquè els veus allí i dius, mare meva, ploro d'emoció. Clar que sí, jo no vull moure'm d'aquí, no? És el meu lloc. A més, és que és com el meu tercer fill, gairebé, perquè és com... fa tants anys que hi soc.